En primer lloc, m'agradaria felicitar els nous i noves Premis Llibreter 2020. El Premi Llibreter ja ha esdevingut un referent en la capacitat prescriptora que tenen els llibreters de la ciutat a l'hora de relacionar-se amb els seus clients i mantenir aquest vincle de complicitat, de proximitat, que fa que hi hagi unes relacions de confiança que es puguin establir entre el llibreter i client que acaben consolidant-se al llarg dels anys i que em sembla que aquest premi el que fa és posar de relleu aquest valor, no? Un valor que ve d'aquestes complicitats i d'aquesta proximitat. És un premi que va néixer ja fa anys, l'any 2000, amb un premi d'una novel·la d'en Sándor Márai que ha esdevingut, diguem-ne, un referent per molta gent, i ha anat seguint després amb premis com Soldados de Salamina, Mentira, i darrerament doncs, amb aportacions de joves escriptors catalans, doncs Raül Garriga Sahí, Teva Baltasar, etc., que han anat reforçant i consolidant la significació i la importància d'aquest premi. Al mateix temps, des del 2018, s'ha ampliat la gamma de premis cap a la llibreria, cap a la literatura infantil i juvenil, que em sembla que també és un element de referència. Barcelona vol mantenir no només el suport al Festival de Llibreter, als Premis Llibreter, vull dir, sinó també tota la capacitat de suport al món del llibre, no? Ho hem fet en una situació extraordinària com aquesta en què estem ara, doncs buscant complicitats i noves relacions amb el gremi d'editors, amb el gremi de llibreters, per veure com podíem fer la festa de Sant Jordi, aquest any doncs, el 23 de juliol, com podíem fer doncs, la Setmana del Llibre en català, doncs, en aquest cas el Moll de la Fusta, i mantenint també els festivals literaris de la ciutat, no? Jo crec que aquesta és un conjunt d'actuacions que juntament doncs, amb la compra d'1 milió de llibres que es va fer per les biblioteques de la ciutat a través de les llibreries de proximitat també volia mantenir aquest compromís. Ho hem seguit fent doncs, amb la compra de llibres en el Pla d'Acció Lectora, aquest any més de 5.000, i mantenim i reforcem i esperem ampliar en aquest mandat les 40 biblioteques de la ciutat, obrim alguna més, ja estan a punt de començar les obres d'una altra, és a dir que volem reforçar aquest fet, és evidentment una xarxa de biblioteques de les quals estem molt, molt contents, hi ha més d'1 milió de persones de la ciutat que tenen el carnet de biblioteques. Res més, mantenir i reiterar el suport de l'Ajuntament al món de les llibreries de la ciutat en aquests premis llibreters i en general al món del llibre, i esperem que l'any que ve ho puguem fer en millors condicions. Felicitacions als premiats.